Benvinguts al briefing de l'etapa 2 de la Brama. Podríem dir que aquesta és l'etapa reina de la cursa. És una etapa bastant tècnica, però, això sí, de les més maques i espectaculars de tota la cursa. Discorre pel Parc Natural de les capçaleres del Ter i Freser i més del 50% del recorregut estareu corrent per sobre dels 2.000 metres d'altitud, amb una primera part que podríem considerar més alpina. Es tracta d'una etapa, en el vostre cas, de 33 quilòmetres, 1.800 metres de desnivell positiu i, atenció, 2.800 metres de desnivell negatiu. Això, a priori, podria semblar una bona notícia, però sí que volem posar molt d'èmfasi amb el desnivell negatiu, ja que molt probablement serà més lent de passar del que creieu. Començarem de bon matí pujant al Santuari de Núria, a 1.960 metres, tots els participants junts amb el tren cremallera. Des d'allà començarem una pujada inicial per entrar en calor fins al Coll de Nou Creus, que és el punt més alt de l'etapa a 2.795 metres. Al principi anirem per un camí sense cap dificultat, envoltats de vegetació, passarem algun rierol, però a mesura que ens apropem al coll el camí es posarà una mica més pedregós i amb més pendent. En general no té cap dificultat tècnica, això sí. Farem un tram de carena bastant exposat, amb unes vistes a tota la vall precioses, fins al Coll de Tirapits. Allà tombarem a l'esquerra per un camí pedregós de baixada on ens trobarem la cabana de Tirapits. Aquí és important saber que, tot i que nosaltres tindrem personal gairebé per tot el recorregut, a dins de la cabana hi ha un botó d'emergència per si passa alguna cosa, ja que en tota aquesta zona no hi ha gaire cobertura. Des de la cabana seguirem baixant i planejant per un camí no gaire tècnic, però que sí que haureu d'estar bastant atents, i arribarem així al primer avituallament de l'etapa, el Coll de la Marrana. Aquest avituallament es puja a peu des de les pistes d'esquí de Vallter, perquè jo crec que és un molt bon moment per agrair la feina de tot el nostre equip, així que, sisplau, no us n'oblideu. Sortint de l'avituallament, girarem a mà dreta per anar a trobar una carena preciosa que durant 6 quilòmetres ens portarà al segon avituallament. És un camí lent, pedregós i de nou molt exposat i per sobre dels 2.500 metres. No perdrà gens d'alçada fins a arribar gairebé al Puig de les Borregues. A partir d'allà us espera una baixada amb bastanta pendent i una última part amb molta pedra fins a arribar finalment al segon avituallament de l'etapa, que és el Coll de Tres Pics. Aquest punt és el meitat de l'etapa. Aquí comença el tram de baixada més llarg de la cursa, on fareu més de 1.200 metres de desnivell negatiu de cop. Sortireu de l'avituallament per una pista on trencareu ràpidament a mà esquerra i anireu baixant per uns prats on haureu d'intentar seguir les banderoles per camins bastant poc definits i creuant alguns rierols. Veureu de fons el refugi de Coma de Vaca, on la Brama 60 i la Brama 80 tenen el seu avituallament. Vosaltres, abans d'arribar-hi, trencareu a mà esquerra. Allà ja us juntareu amb aquestes dues modalitats i fareu junts el camí de baixada fins a meta. Després d'un primer tram d'una mica de pujada, començareu a fer la baixada fins a l'avituallament. Aquesta baixada hi ha una part que l'hem marcada en color negre. No és tant perquè sigui molt tècnica, sinó segurament per la lentitud amb la que avançareu. És un camí amb molta pendent, que va fent zigzags, estones i on les cames, segurament, cansades ja de tota la baixada que portareu, us poden fer entrebancar en algun moment. Un cop creuem el riu Freser per un pont metàl·lic a mà dreta, farem la segona part de la baixada per un camí ja estret i pedregós, que en cas d'estar moll pot resultar bastant relliscós. Passarem pel costat del Salt del Grill, que és un salt d'aigua, i després de ja un tram de bosc arribarem a Central d'Aió. Central d'Aió i teniu el tercer i últim avituallament d'aquesta segona etapa. Des d'aquí, menys de 10 quilòmetres per arribar a meta. No presenten cap dificultat més que la que tindrà per ser el final d'etapa i arribar-hi amb les cames cansades ja de tota la baixada. Sortireu de l'avituallament per una pista, aviat la deixareu a mà esquerra per fer un petit tram d'enllaç, un corriol molt curt que puja amb molta pendent per anar a trobar una altra pista. Aquesta pista, que és molt corrible, la seguireu de baixada, passant pel bonic poble de Fustanyà. Els últims 4 quilòmetres, fins a Ribes, combinareu camí i pista sense cap mena de dificultat, fins a arribar, finalment, de nou al pavelló de Ribes de Freser, on us estarem esperant amb els braços ben oberts.